la presentació de... Ara farem vídeo, blog... No ho sé, pogués en directe, jo sé per experiència que he vist. Estamos en directo. Tornat a la posta de sol i ara estem esperant a que faci tothom pipi. Jugarem a Catan Expansion i hem de jugar molt ràpid perquè hem de fer el sopar, si no, no tindrem temps. Jo era... Què estàs preparant, Alba? Estic preparant salmó, torrades amb salmó i mantega. I tu, Oriol? Jo, fregits de la sirena. Molt bé. Però els fregirem? No, els farem al forn. Tu, Laura? Hi ha un guacamole amb un albocat que és un pelín verd. No passa res. Bon any a tothom. I atenció, perquè ara comencen els quarts. Quarts. Segon quart. Tercer quart. I ara sí! Una! Dues! Tres! Quatre! Cinc! Sis! Set! Vuit! Nou! 11! Bon dia, família, bon any. Que ahir no vaig dir res. Ara són les 11:30 i estem a punt d'anar a esmorzar el clàssic suís amb xurros
I després anirem corrents a casa dels meus pares a fer el dinar de bon any, però no és un dinar de bon any normal, sinó que també és el dia del sant del meu pare, Sant Manel. Ens trobarem amb la Blanca, que no va passar que tenim nosaltres, i els meus pares. Altres anys ens trobàvem també tota l'altra família, però per tema Covid aquest any només serem els íntims. Aquí encara bastant per recollir. I aquí tenim l'infantó. Saluda, Josep! Anem a esmorzar. Bona nit, família, i hem acabat el dinar. Ha sigut un dia molt bonic. Hem acabat aquesta jornada de família a casa nostra. Ara estem preparant una dieta per acabar lleugers aquests dies. I res, esperem veure a més vídeos d'aquest canal. Aniré practicant, aniré aprenent i espero que em seguiu en aquesta nova aventura. Cama més vermella, pobret, pobret. I és el tercer cop que